Avions. L'ansiosa que dormir no es deixa. Aquell gran pardal ja s'hi pot distingir. El seu fort soroll em desperta un esglai al pit. La desesperada arribada dels nostres somnis a crits. Entre veus i sospirs ens apropem al nostre desig, tremolant i plorant, abraçant el que volem gaudir. Quilles d'ocells voladors, cap al sol ardent de les mans s'escapen. Somnis de mar i paper que porten sota les ales flaires de pura infantesa. Quilles de por i foscor, fulles d'acer assassí pentinen els núvols. Amb crits de voltors esguiten de mort la nua misèria del món. Quilles d'ocells voladors, lleugeres, dolentes, travessen el blau, tot just on la nit es fa dia. De mort o de goig, travessen la vida, tot just on comença el demà. Nosaltres tenim avions. Mireu-los com volen lleugers. Ells són llançadores en l'aire i exornen de punts el blau cel. I van i retornen, i margen, i giren, instint d'oronell. Si porten les bones notícies, deturen llur vol sorprenent. Si ve un avió amb enemics, s'afuguen rabents contra d'ell, i el bec aquilí la metralla i cau l'enemic en tornet. Tenim avions. Baix les ales lluïssen un signe vermell. Les hèlixs escampen els càntics de guerra i de pau prepotents. Nosaltres dormim? Ells fan guàrdia. Qui es tomba i no té els ulls oberts no pot esguardar l'au ferrenya que exorna el blau cel transparent. Fa un any em van tancar i mai me'n podré escapar. No sé com eixir d'ací, estic tremolant perquè no hi veig el camí de la meva llibertat. Això pensava, passava un temps i ningú m'escoltava. Sentia que el meu cos s'apagava. De sobte, un xiquet s'hi s'aturà si hi havia algú ben fort de manar. Les llàgrimes em banyaven el rostre. A cridar comencí, el xiquet escolta, un martell agafar i fer un xicotet forat. Quan em va veure, em va dir que no plorara. Les seues paraules em van animar i d'allà vaig aconseguir escapar. Era lliure i pogué sentir la llum de la felicitat i ell, amb el seu somriure d'aquell pou tenebrós, me'n va salvar. Fores un pioner i plantares cara al desgavell i l'anacrònic literari del teu país. A poc, vares assaonar el simbolisme i l'avantguardisme dins un beuratge magistral. T'enfilares pel catxerulo de versos i rimes lliures i així t'endinsares per les rieres salvatges dels anys 30. Madona saviesa, metafísica, na filosofia i altres senders màgics que es troben als paratges d'Aielo i de Benassal. A la recerca de l'amor i de l'amiga. Amic Carles, Romer d'Erma Romeria, infatigable i etern poeta, que sempre ajustares el vers a l'època. Oh, Madonna sabiduria, desdeñosa, cruel y altiva,
per a mi tant com sou mel·líflua. Entregar-me vulgueu la mirra prepotent de la metafísica i anegar-me en vostra clarícia. I eternament, que els meus llibres d'eterna vida, honestament, nats humils, facen llur florida. Primavera, jo de la primavera. L'abraçada tendra i dolça de la mare al despertar. La suau carícia de la meua gossa als peus del llit. El respirar penetrant de l'aroma del cafè matiner. L'olor al frescor del jardí en obrir la finestra. La incerta decisió de com vestir-me de matí. Les escandaloses rabietes per fotre ma germana. La pesada motxilla carregada de tanta saviesa. L'alegria immensa de veure els meus companys. L'angoixa profunda de saber si els deures estan bé. Les divertides rialles al pati en desconnectar de classe. L'enyorat somriure de la meua iaia a l'hora de dinar. La difícil represa dels estudis un dia més. L'alliberament integral en dansar al ballet. L'animada conversa familiar al voltant del sopar. La desitjada hora de tornar a somiar. Això és el que jo sé de la primavera. Un dia més de vida que afegir a l'estiu, a la tardor i a l'hivern. Una primavera en desembre, du la llum a les butxaques. El temps de la claror, entre la boira i el desencís. La lluna, als peus d'un estel. L'estima enfila sendes de tendresa. Baten entre les flors els records d'un infant. Primavera sobre la pell, sobre la randa del sol. Primavera a la finestra, al batec de les temples. Els estornells arrangen, filigranes argentades sota el cel. Passa xiulant el fadrí i en la boca d'una flor, la collida per guarnir l'alegria de son cor, on s'atén d'avora el llor de l'amor de flam diví, l'aranya que fila en or, la teranyina sens fi. I es guarda dins de sa ment la imatge gris transparent d'una jove indefinida, de la qual ara té esment, perquè són-li en moviment totes les sangs de la vida.